convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. I heus aquí la Blancaneus i en Pulgarcito i els tres porquets i el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad, l'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Y hola Jaimito, hola, ¿qué tal? Y doña Urraca, hola Carpanta, y Barbassou, y Frankenstein, y l'home llop, y el comte Dràcula i Tarzan, la monachita i Peter Pan, i la senyoreta Marieta de l'ull viu Montsolat i el rei d'Orient i el Papa Noel, el Pato Donald i en Xinxan, la Pepa Ma i en Barcai Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bona nit, senyor King Kong. Bona nit. Senyor Astèrix i el Taxi Cake, Roberto Alcázar i Pedrín, l'home del sac i el Patufet, senyor Charlot, senyor Obélix i en Pinotxo ben la Muñoz agafada del bracet, i a la dona que ven globus, la família Ulisses i el Capitán Trueno en patinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. I a les 12 van arribant la fada bona i la Ventafocs i el Tom i Jerry, la bruixa Calixta
Bambi i Moby Dick i l'Emperatriu, sí, sí, i en Mortadelo i en Filemón i en Guillem Brown i en Guillem Tell, el Caputxeta Marmalleta, el Llop Ferotge, el Caganó, en Cocolisso i en Popeye. Oh, benvinguts, passeu, passeu, que a casa no hi falta ningú. O potser sí, ja me n'adono que tan sols i faltes. hi faltes tu. També pots venir si vols, t'esperem, hi ha lloc per tots. El temps no compta ni l'espai, qualsevol dia